Què fan 4 valencians en pleno centro de Madrid un matí qualsevol? Pues lo que millor saben fer, anar-nos-en d'esmorzar. Per això, hem buscat llocs de la capital on pogueren tastar bocates per a comparar-ho amb l'esmorzaret valencià. Familia, muy buenas. Bueno, hem vingut a probar el típic bocata de calamar de Madrid. Estem en el bar Postas, direcció a la plaça Major, y tenim así a la plana mayor para que reaccionen al bocata. Ay, qué bueno. Dale, Ana, tú eres aquí la máster. No está excesivamente líos, está crujiente, no estira, o sea que yo creo que el calamar vuelve, la veritat. A mi la veritat que està un ben a provar per el calamar, perquè és un producte que pareix fàcil, però un bon calamar que no estire, que estigui crujiente, el pa la veritat que també estava cruixent per fora, o sea que... Sobre 10. Puntuació sobre 10. Jo li sacaria un 7,5, 8 sobre 10. Ana? Yo también, porque le falta un poquito de mayonesa para mi punto de vista. Un 7.